informació electrònica per a la llicenciatura d'Informació i Documentació de la Universitat de Vic. El bloc vehicula les tasques de l'assignatura i forma una unitat amb el bloc de cadascun dels alumnes. L'objectiu és, entre tots, construir una base de coneixements sobre internet i el món de la informació electrònica. Un bloc que és la vertadera eina de l'assignatura, repleta d'exercicis, comentaris i fins i tot enunciats d'exàmens.